historieta d'on va sortir el Sous d'Euga. Doncs mira, és els tres avis que diuen a Manresa, no sé on devien anar, a una fira, per anar a comprar una euga. I per entremig del camí van haver de fer nit, perquè se'n anaven amb la mula o el matxo, i van fer nit en un hostal, i allà es van quedar a sopar i a dormir, els van ensarronar. Es van dir, ostres, que havíem d'anar a fira a comprar una euga. Es van dir, no us amoïneu, nosaltres us manreu un ou, que ja us sortirà l'euga, i així, i els hi van vendre a la carbassa, i tornant cap al poble, el portaven a sobre el matxo, se'ls va estimbar la carbassa, va anar a espetegar allà amb unes mates, va sortir una llebre, i van dir, goita, goita, és l'euga que se'ns escapa. I d'aquí venen els ous d'euga. Aquesta carbassa és ben bé una carbassa de pagesa, no té cap classe de... Només té fem i de dalt de Port del Comte. I és molt sana, és ben ecològica. Podeu, si voleu us en donaré, us la podeu menjar tranquil·lament. Ningú l'ha tocat, està ben solet aquí sota, com que no hi podia entrar. Passava una cosa, i que també ens preocupava. Clar, hi ha gent que fa molt d'esforç per fer això. Hi ha gent que ha passat tot l'any i passa una estona cada dia. Sabíem que no es podia fer la dia, es va intentar fer alguna cosa, fins a l'últim moment no va poder ser, i al final es va concretar ben bé que es faria una pesada amb l'intimitat, amb l'entrega de premis, que sí que donava valor, i com veieu hi ha estat, que hi ha grans carbasses, i que tothom se sent motivat. Hem intentat respectar al màxim, jo penso que s'ha aconseguit, i per tant l'única cosa que hem fet és pesar i ja està, i fer l'entrega de premis justa pels cultivadors. Això és un rècord. Bueno, compartir estones, el moment, és la il·lusió de tenir aquell dia un par d'hores per passar-nos tothom aquí en el parc. L'any pròxim o no hi siguem o la puguem fer. No sé què passarà, potser ja no hi serem. Però si som aquí, doncs que la puguem fer i pugui tornar a ser una festa com érem, que era molt maca. Que entrem dintre la normalitat i en general puguem disfrutar més de tot, perquè d'aquesta manera es fa dur, i jo espero que l'any que ve sí que entrem en aquest món de poder disfrutar més de les coses, i les disfrutarem més. 40? No, 49. No els havia fet mai.